Quan tu entres a Gurdwara, tu ets una ànima. No importa la teva religió, ni la casta, ni nacionalitat. És un espai obert per la humanitat. Soc en Gagandeep Singh Khalsa, tinc 30 anys i soc el portaveu de la comunitat Sikh de Catalunya. El sikhisme és una religió monoteista. Va néixer a Índia el fundador del sikhisme, Guru Nanak Dev Ji, que va néixer el 1469. La paraula Sikh vol dir deixeble, una persona que aprèn, una persona que encara que tingui 80 anys, però és un Sikh, és un alumne que sempre està disposat per aprendre. Tots els Sikhs tenim 3 pilars, no? Que és el Nam Japna, meditar, i el segon és el Kirat Karna, treballar honestament. Després el que guanya, comparteix amb els altres. És el Vandige Shakna. Per nosaltres, Guru Granth Sahib Ji no és només un llibre sagrat, podem dir, com Bíblia, sinó és molt més, és Guru vivent, Guru real. Li tractem com si fos més que una persona. Quan venim aquí fem una reverència, fem una salutació, doncs té un dormitori, li portem el menjar, vull dir, un tractar com més que una persona. Sí. Per mi, o pels Sikhs, no és una religió, sinó és una filosofia de viure. El Gurdwara vol dir Gurdwara, casa de Déu, centre de culte dels Sikhs, que està obert a tothom. Quan aquesta persona decideix ser Khalsa, doncs sí que ha de seguir unes normes. Els cabells sense tallar-los i una pinta de fusta, que és el kanga, que hauríem de pentinar 2 cops al dia. La importància que cabells tenim en el nostre cos és la mateixa importància que tenen les plantes en la terra. Nosaltres no tallem els cabells, deixem com Déu ens ha creat. I el tercer és braçalet, que ens recorda no fer coses lentes, sinó amb aquestes mans hauríem d'ajudar amb el que puguem. La daga, que és el kirpan, que quan el sikhisme, doncs, els mughals ens obligaven a convertir l'islam, doncs els sikhs, per defensa pròpia, fèiem arts marcials. I el cinquè és el kashera, que és el pantaló curt, que ens recorda que un sikh no pot tenir relació fora de la seva parella. Amb els catalans tenim molt bona relació, perquè els Sikhs som els catalans d'Índia. Tenim la mateixa història, llengua pròpia, una cultura pròpia, saps? Tenim moltes coses en comú i això obre un camí, saps? Que millora molt la convivència.